bueno, son personas que vayan con ellos. La tercera vesprada en Massa Magrell, Benicadap, Malvarosa i Arací, i tots els jocs estaven anant molt bé, tot el procés, molt àgil i bé, i a partir de la informació que s'havia reunit la Comissió Interterritorial de Sanitat, i després han començat a llegir ja els primers rumors fins a que s'ha fet ja la comunicació oficial. I l'únic que sabem en aquests moments és que s'ha decidit ajornar-lo 15 dies. És un titular. Ara preferís la ministra suposo que explicarà ja el tema. Jo l'únic que puc transmetre és que ha arribat aquesta informació i a partir d'ahir clarament s'ha suspès el procés. I només que tinguem ja una informació més completa, doncs la enviarem en una de les files de cartetes que us envie cada setmana. Doncs farem una més per explicar com estan les coses i intentar, evidentment, si ajorna 15 dies, doncs evident que ja el que estava previst per aquesta setmana ja no podrà fer, però bueno, intentarem reconduir el procés de manera que mantinem els dos principis de fer-lo en el menor temps possible, en la màxima seguretat, evidentment, i sense alterar, diguem, el normal funcionament de les aules. Sabeu que en Alacant i Castelló, com que no tenien estos dies, se va fer, estava previst este dijous, més el divendres i el dissabte següent. Segurament serà algo semblant quan puguem ja organitzar-lo, el que podríem preparar per a les altres que ja dic que les possibilitats tornar a organitzar. Moltes gràcies. Veu, no podem fer una altra cosa. No. Diana. Bye.